Al principi del vídeo veurem com els progenitors mantenen el niu sense les caques de les cries, agafant la caca de la cloaca de la cria amb el bec i portant-la a fora del niu. La niada ha sigut de 4 ous que s'han convertit en les 4 cries d'orenetes que veiem. Els mascles tenen els colors més intensos i la cua més llarga i punxeguda que les femelles. És sabut que els mascles amb la cua més llarga i punxeguda tenen més atractiu sexual i s'aparellen i tenen descendència abans que els de cua més curta i menys punxeguda. Al niu hi veiem que hi van més orenetes que els dos progenitors. Podríem pensar que les orenetes practiquen el treball cooperatiu per a pujar la niada. Sembla que volen ajudar a la criança de la niada, però observant en detall, veiem que aquests ajudants, entre cometes, no alimenten les cries, ni ajuden a netejar ni a refer el niu. Aquests ajudants, entre cometes, són normalment mascles sense parella i tenen la cua més curta i menys punxeguda que la del progenitor. Les observacions dels ornitòlegs diuen que aquests ajudants, entre cometes, busquen menjar fàcil i companyia. En el món animal no sol haver-hi treball cooperatiu per a pujar les cries d'altres, tot i que al món dels ocells hi ha un 9% de les espècies que practiquen el treball cooperatiu. La criança cooperativa en els ocells s'incrementen quan hi ha escassetat d'aliments, menys femelles disponibles i problemes d'hàbitat. En les orenetes no hi ha treball cooperatiu en la criança.